Som els, hola, descobridores. Ens agrada viatjar i conèixer nous llocs. Catalunya, Espanya i el món són el nostre destí. Volem compartir amb vosaltres les nostres aventures. Els que veieu aquí, que donen, que abans, anys enrere, formaven part de les faldilles de la geganta de Mollet, de l'Skyway de la ciutat, doncs estan plens de blat. El del transport que arriba és per camions, es pesa amb una romana que hi ha allà darrere, que després veureu, i descarreguen aquí a una tolva, en aquesta porta groga grossa. Si estiguessin completament plens ens podria subministrar blat per un mes llarg, un mes i mig, semblant a la primera fase, però més fi. I el blat després es prepara per poder enviar al molí afegint-hi aigua. La idea d'afegir-hi aigua és convertir el que és la pell del blat una mica més resistent i estovar el que és l'interior, que és l'endosperma, que és el que s'acabarà convertint en farina. I això s'ha de mantenir en repòs en funció del tipus de blat, entre 6 hores, com a mínim, per les varietats de blat més toves i fins a 24 o 36 hores per les varietats de blat de més força. I aleshores el blat ja està llest per ser molturat. La farina integral és el gra de blat sencer, transformat en farina, i els components d'aquesta farina han de ser els components reals del gra de blat, és a dir, que no serveix barrejar el que és la farina amb el sabó d'una altra cosa que dius prèviament, no? Perquè no ho aconseguiràs mai. Els cursos fluvials, sobretot Llobregat i Ter, comencen a aparèixer grans colònies tèxtils. En algunes ciutats ja hi ha industrialització important, Mataró, Terrassa, Sabadell, però això no està passant a tot arreu. La major part de Catalunya continua sent una Catalunya rural, és el cas de Mollet, que viu del camp, però comença a haver algun indici d'industrialització. Sabem que ja el 1848 hi havia un petit taller tèxtil amb telers moguts manualment. Haurem d'esperar al 1871 per trobar la primera fàbrica amb una certa entitat moguda per una màquina de vapor. No calia anar-se en aquell moment a l'Àsia, sinó que Mollet era l'Àsia respecte a Barcelona. Per tant, en Claudi Arinyó decideix muntar una fàbrica important de teixits de cotó moguda per una màquina de vapor, el vapor vell, o bé el cotó. Però Mollet és de les primeres poblacions de tot Catalunya i de tota la península Ibèrica a tenir estació de tren. Després de la primera línia ferroviària, que és la Barcelona-Mataró, 6 anys després es posa en marxa la segona línia ferroviària de Catalunya i tercera d'Espanya, i a l'any 1854, en el mateix moment, el mateix dia que Granollers, Mollet ja té estació de tren. Ha de passar diverses dècades fins que no se li tregui suc. Que feia uns anys s'havia construït una nova carretera que unia Barcelona amb Mollet i Granollers. Va ser inaugurada el 1837. La fàbrica del Claudi Arinyó estava situada a Jaume I, cantonada del carrer Sant Llorenç. De mica en mica, la gent començarà a utilitzar el tren per anar a la ciutat i també per exportar vins i aiguardents cap a França. Però els primers que veuran l'oportunitat que suposa el ferrocarril serà la família Morató. Situem la família Morató. A què es dedica la família Morató a Olzinelles des de feia molt de temps? Sobretot a les feines del bosc, a fer carbonet, a pelar el suro. Però l'any 1884, els 4 germans Morató decideixen iniciar una aventura empresarial. Se'n van a Sant Martí de Provençals, que era el rovell de l'ou de la industrialització al voltant de Barcelona. Necessitaven taulons, necessitaven fer caixes per embalar productes, això és el que faran. L'hereu al final decideix tornar cap als Olzinelles i dedicar-se al que ja feia abans, i quedaran els 3 germans Morató Prat, que seran els que continuaran aquest negoci de serradora a Sant Martí de Provençals. El 1890 i són els primers que veuen que Mollet és un bon lloc, sinó que l'estació de tren
és el millor dels llocs possibles, perquè a partir d'allà pots exportar els productes. I on es situa? L'estació de França és la primera que es construeix. Munten una serradora. És una petita fabriqueta, aquí veieu la xemeneia, moguda per una màquina de vapor. Aquesta màquina de vapor tenia un excedent energètic. El que decideixen és posar una mola de molí i començar a moldre cereal per fer farina. Per tant, serren taulons, molen gra. Per tant, surt més a compte de la farinera. Per tant, aquesta fabriqueta s'acaba convertint en una farinera moguda per una màquina de vapor. El 1909 decideixen modernitzar, construir un edifici nou al costat de l'estació de França. Després això comprarà la pallaria, després aquí estarà la LEFA, després passarà a ser un magatzem municipal i després hi haurà un incendi, després es tirarà a terra. El negoci va bé, es volen expandir. De manera que aquí davant hi ha la pallaria. No tenen terreny. Per tant, què acaben fent? Venen això a la pallaria. Què havia passat a Mollet? Que teníem una altra línia de ferrocarril. Per tant, s'instal·laran aquí. Comencen a construir una nova farinera, que era un edifici extraordinari. No sabem en seguretat qui va ser l'arquitecte, però hi ha moltes possibilitats de que sigui d'en Domènec Sugranyes. És deixeble de Gaudí i serà el director de les obres de la Sagrada Família quan Gaudí mor. L'any 1929 es construeixen les sitges del rellotge. A l'any 1930 construeixen al darrere de la casa uns jardins. Les obres més importants tenen lloc al 1968, quan construeixen aquestes sitges enormes d'emmagatzematge de gra. 43 metres d'alçada, això aquí valdria entre uns 15 a 18 pisos, 224 graons. Veurem des del corredor fins a l'Ordal totes les muntanyes que ens separen del mar i per l'altre costat les muntanyes que ens separen la plana vallesana de l'interior de Catalunya, de la plana de Vic, des de Montserrat fins al massís del Montseny. Com el Vallès no hi ha res. Hola, som els, hola, descobridores